Sí? Mamà, pot xerrar? Som a sa feina, què passa? No sé, és que el papa està ficat dins el lavabo des de fa no sé quanta estona i no sé què fa. No m'ho contesto. Ariadna, no entres en el lavabo. Jo ara vendré. No hi entres. Me sents?